La Fira del Llibre d'Ocasió Antic i Modern compleix 40 anys al Passeig de Gràcia. A més de les 34 parades que ofereixen llibres i cartells de tot tipus, també s'ha muntat una exposició sobre el Passeig de Gràcia modernista i els seus edificis més destacats. L'organització de la fira és una fórmula que potencia que les persones s'acostin al llibre vell fora de les llibreries, en un espai més distès. La fira fa que al peu del carrer ens doni el pas de la gent perquè tinguem el contacte directe, per connectar amb clients nous, amb gent que millor a la botiga no hi entraria doncs perquè hi ha una porta. Per tal d'apropar els passejants a la ciutat, l'Ajuntament de Barcelona també s'ha tornat a sumar aquest 2014 a la iniciativa, que es manté activa durant més de 6 dècades. L'Ajuntament ofereix molta varietat de llibres, sobretot de barris, de barris molts, d'arquitectura, de passejades, llibres de modernisme, de tot una mica, tot el que és Barcelona, tot. La remodelació del Passeig de Gràcia ha desplaçat la Fira de Consell de Cent al carrer d'Aragó. La fira es podrà visitar fins al dia 5 d'octubre, de 2 del matí fins a les 9 de la nit.